La transformació social i la innovació han marcat el 2023 i seguiran sent un repte l'any 2024. A Suara estem immerses en l'exploració tecnològica per oferir solucions en els àmbits de la salut, el benestar i les cures. El 2023 el vam tancar amb 5.115 llocs de treball. Es van contractar 5.322 persones, incloent les sòcies i tenint en compte les dades de Suara Serveis i les de les empreses participades Suara Equipaments Socials, Residencial Colònia Güell i les unions temporals d'empreses. Hi ha 3.730 contractes indefinits i persones sòcies, que suposen més del 70% del total de la plantilla. De les 1.574 persones sòcies a 31 de desembre, 1.466 estan en actiu. Això suposa un creixement en persones sòcies des de l'any anterior, quan eren 1.408. Suara segueix sent majoritàriament femenina, amb un 89% de dones en plantilla. Pel que fa al Consell Rector i al Consell de Direcció Estratègica, les dones representen un 77% i un 78% respectivament. En aquest sentit, la nostra política de persones garanteix la igualtat d'oportunitats entre homes i dones sense cap diferència per raó de gènere, origen, nacionalitat, edat, religió o qualsevol condició personal, física o social dels i les professionals. L'edat mitjana de la plantilla és de 45 anys. El model de formació de Suara fomenta que la persona sigui la protagonista del seu propi aprenentatge. Cada equip elabora el seu pla en funció de les característiques i necessitats de les professionals. Aquesta fórmula no només permet fomentar el desenvolupament professional, sinó que ajuda les professionals a aprofundir en la cultura de Suara. Durant l'any 2023 s'han fet un total de 71.334 hores de formació, amb una inversió de 311.907 euros. Pel que fa a les persones en pràctiques, el 2023 hi va haver vigents 344 convenis, 73 dels quals es van convertir en contractes de treball estables. Suara té un ferm compromís en l'acompanyament de les persones dins del món cooperatiu i per això potencia la participació societària activa. L'any 2023, les hores destinades a participació van ser 11.731. Dins del projecte de persones sòcies tutores, que segueix en actiu, un total de 67 persones sòcies mantenien aquest rol d'acompanyament a les noves incorporacions. Entre les accions societàries celebrades el 2023 en destaca la primera Assemblea General presencial després de la pandèmia, amb una participació del 65% de les persones sòcies. També es van mantenir altres accions com els espais de preparació de l'Assemblea General, els cafès amb el Consell Rector, les visites als serveis, el reconeixement a les persones jubilades, l'Assemblea General Extraordinària online o els espais de benvinguda a les noves persones sòcies. L'any 2023, Suara va atendre un total de 49.286 persones, un 23% més respecte a l'any anterior. D'aquest total de persones ateses, un 53% eren dones i un 47% homes. La distribució de persones ateses per gèneres és desigual segons el tipus de serveis prestats. El percentatge d'homes és més elevat en els serveis de justícia, ja que hi ha més volum de persones en situació de reclusió o en processos penitenciaris que no pas dones. Per contra, en els serveis de salut i atenció a la dependència, vinculats principalment a l'envelliment, hi ha preponderància d'atenció a dones, que tenen més esperança de vida. L'activitat de Suara se centra sobretot a Catalunya, a 24 comarques, així com en altres territoris d'Espanya i Xile. Les persones ateses expressen una valoració global de 8,95 i una recomanació de 8,98 a partir de la resposta de 3.268 enquestes. Així mateix, els clients pagadors han expressat una satisfacció global del 8,83 i una recomanació del 8,98 durant el 2023. El 2023 es va fer la 7a edició dels projectes de transformació de l'entorn de Suara, una iniciativa que es basa en els Objectius de Desenvolupament Sostenible de l'ONU, Agenda 2030. Es van destinar 50.000 euros dels resultats de l'exercici anterior a finançar projectes vinculats als objectius energia neta, ciutats i comunitats sostenibles, consum i producció responsables i acció climàtica. Els projectes estaven vinculats a 3 categories. Suara amb els serveis, per reinvertir en iniciatives vinculades als propis projectes gestionats per la cooperativa. Suara a prop,
invertint en idees del propi territori. Suara al món, apostant per la transformació amb caràcter internacional. La nostra activitat genera un valor en la societat més enllà de l'impacte econòmic que mesurem amb l'eina del balanç social. El resultat d'aquest balanç és el valor social integrat, que enguany és de 282.909.569 euros. Aquest càlcul ens permet conèixer i divulgar quin és el valor social que la nostra activitat aporta als nostres grups d'interès i sabent com aquests es beneficien de les nostres actuacions. El balanç social explica el valor aportat per l'activitat de Suara a la societat i d'acord amb el que la societat, representada pels grups d'interès, valora de nosaltres. Suara, persones per la transformació social, persones que decideixen.